Bé, avui ens acompanya Esther Capella, que és la consellera de Justícia de la Generalitat. Molt bon dia. Molt bon dia. Gràcies per acompanyar-nos, gràcies per vindre a Canal 21. Gràcies per convidar-me. Sabeu que sempre vinc molt contenta a Tortosa, a les Terres de l'Ebre, i que em sento com si estigués a casa. Avui fem aquesta entrevista, fem este enregistrament de l'entrevista pocs minuts després de l'anunci que han fet a la vora del riu, just al costat del monument franquista de la Batalla de l'Ebre. Vostè i el vicepresident Pere Aragonès han anunciat com serà, de quina manera es farà el desmantellament, la retirada del polèmic monument franquista de Tortosa. És un dia especial, vostè ha dit que tombarà aquest monument. Sí, sap vostè que ja vaig venir fa tot just un any, quan vam venir el mes de novembre a inaugurar, si no recordo malament, doncs a l'edifici dels jutjats de Tortosa, i ja li vaig manifestar el meu convenciment que trobaríem la manera de tombar el monument. Bé, hem trobat la manera de tombar el monument, hem desllorigat tots aquells impediments que recurrentment apareixien per tombar el monument, des de saber exactament de qui és propietat, de qui era l'obligat a fer-ho, si teníem emparament o no amb l'actual llei de memòria històrica que va aprovar el govern de José Luis Rodríguez Zapatero l'any 2007, i tot això ho hem fet, i hem fet els deures, hem fet tota la paperassa administrativa i burocràtica amb algun ensurt pel mig, no?, d'algú que no acaba de resoldre, amb carta entremig a la vicepresidenta del govern espanyol per dir, bueno, ja que no ho voleu fer, que sou vosaltres els responsables, doncs no poseu més impediments. Nosaltres teníem molt treballat des del Departament de Justícia doncs com s'havia de fer, i avui doncs hem vingut a explicar això, que tombarà, que ara ja és una realitat, que ho tenim tot perfectament doncs preparat, i que així serà, i que allò que representa l'enaltiment d'uns valors antidemocràtics, de por, a més representa això, no?, els vençuts, els vencedors, és un missatge. Doncs hem guanyat la rebel·lió militar, hem guanyat l'aixecament nacional, vam guanyar a la Segona República i erigim un monument per enaltir aquells valors que no són democràtics, i per tant una societat plenament democràtica doncs no pot permetre que el seu imaginari col·lectiu, que els seus valors doncs es fonamentin en una simbologia que vol atemptar contra doncs la dignitat de la persona, la llibertat, la igualtat. Per tant, doncs avui, per això és tan important el que avui expliquem, el que avui hem explicat tot just fa res, uns 20 minuts, segurament menys de 20 minuts. Molt important, em sento, com a consellera de Justícia, doncs hem fet, i representa un acte més de justícia, recuperar memòria democràtica, defensar els valors democràtics, la justícia, la llibertat, la igualtat, però també les polítiques de memòria són doncs buscar la veritat, fer justícia, reparar i establir totes aquelles condicions perquè això no torni a passar mai més. I nosaltres tenim l'obligació, tenim una obligació ètica, que és respecte a aquelles persones que van morir defensant la llibertat, però també a tots aquells soldats que van perdre la vida en la batalla de l'Ebre, però també tenim la responsabilitat doncs, per les generacions futures doncs, de donar-los un testimoni, lliurar-los un testimoni que sigui de llibertat i per tant, de valors democràtics. Ara mateix, quin serà el procediment? Com serà aquest procés fins a l'estiu de l'any que ve, que serà quan començarien els treballs per a desmuntar el monument? Saben que ja tenim un estudi doncs, que analitza la viabilitat del desmuntatge del monument. Hem demanat ja totes les llicències que es necessiten perquè saben que doncs, tenim l'obligació, com qualsevol altra persona, quan ha de fer una obra, doncs, demanar els permisos, les autoritzacions a través de les llicències administratives. Això vol dir a l'Ajuntament de Tortosa, vol dir també doncs, a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre a través de l'ACA, doncs perquè saben que la intervenció s'ha de fer doncs, a la llera del riu i això requereix doncs, uns permisos especials. Tot això nosaltres ja ho hem fet. I ara ja el que hem de començar a fer és, doncs, el proper pas és la licitació de l'obra,
que això ja la tramitació està preparada per fer-la el mes de gener, hem de seguir doncs, els passos que també la llei ens marque, i això ens permetria doncs, poder, si no hi ha cap endarreriment burocràtic, i espero que no hi sigui, que per tant tots aquells que han d'autoritzar i han d'otorgar les llicències doncs, no s'entretinguin, ens permetria que el juliol doncs, ja pogués ser una realitat el desmuntatge del monument. Hem d'aprofitar també aquell moment que el cabal del riu doncs, és més baix i que hi ha més seguretat doncs, per instal·lar la grua de gran tonatge. Avui també m'he oblidat abans d'explicar que ja hem començat no, la licitació avui del projecte aquest geotècnic que ens ha de garantir doncs, la instal·lació perfectament de la grua, etc. A la platja del sí, costat sí, del monument, no? Sí, sí, perquè com és un requereix doncs, una intervenció, ja saben, anar tallant i desmuntant peça per peça i algunes de les peces doncs, es trauran íntegrament per raons evidents i òbvies. Perquè no es destruirà aquest monument? Bé, doncs no. Ja li dic jo que no, nosaltres no som els que destrueixen i enderroquen coses. Nosaltres, si els hi sembla, ara expliquem d'una forma molt clara com farem el desmuntatge, com es farà la intervenció a la llera del riu i tota l'obra. També doncs, la necessitat que allà hi quedi un buit de moment i que s'expliqui per què hi ha aquell buit que hi havia abans. I després també doncs, estem treballant des de fa temps i treballarem doncs, quina destinació i com i què s'ha de fer en relació doncs, a totes aquestes peces que anirem, que es desmunten, no? Que traurem peça a peça. Això ho explicarem també. És important també que tots plegats com a societat doncs, visquem aquest procés de desmuntatge i també després aquest espai buit que queda allà al mig després de desmuntat doncs, el monument. Durant l'acte que han fet al mateix costat del monument, l'alcaldessa ha demanat al govern català col·laboració per a fer allà, per a recuperar, per a fer un pont, algun tipus de passarel·la a la pilastra de l'antic pont de la Cinta, que és la que quedarà buida un cop que es retire el monument. No sé si han recepcionat aquesta petició. Bé, no sé, això ja sap que a vegades això no n'hi ha prou amb dir-ho, sinó que ha d'anar acompanyat de moltes altres coses, però en tot cas, insisteixo, jo crec que avui el que hem d'explicar-nos a tots i explicar és doncs, enderrocar, tombar aquesta manera, aquesta simbologia, aquesta manera d'imposar no, no, aquesta por, aquesta manera de determinar i de dir hem guanyat, nosaltres som els vencedors i erigim doncs, una societat sota uns valors que, com deia, no són ni democràtics ni respectuosos amb els drets i les llibertats de les persones. Per tant, més enllà de... Jo crec que, clar, l'alcaldessa, ella ja pensa en la seva ciutat i, per tant, en tot allò que ella creu que necessita la ciutat, però si em permet, jo sóc partidària d'ara parlar molt de com desmuntem, com anem traient peça a peça i després també com aquella pilastra que abans sustentava un pont i que van enderrocar i que a sobre hi van erigir un monument a uns valors que no compartim i que cap societat democràtica pot compartir, doncs també que com a ciutadanes i ciutadans també doncs, ens mirem aquell espai i la buidor de l'espai. Després ja en parlarem, després l'alcaldessa farà el que cregui ella de, bueno, i que l'Ajuntament de Tortosa i els seus ciutadans doncs, creguin convenient. Deia que l'alcaldessa ha demanat també que no hi hagi enfrontaments entre tortosins perquè ja sap que a la ciutat hi ha gent que pensa que aquest monument s'hauria de mantindre, apel·len al resultat de la consulta que es va fer el 2016. Això també s'ha de tindre en compte. Sobre la simbologia franquista no hi ha possibilitats de triar, és a dir, representa uns valors antidemocràtics, representa això que li deia, cap nul respecte sobre els valors que s'ha de sentar una societat democràtica i per tant no són reinterpretables aquests objectes. Per tant, en fi, ni es poden reinterpretar perquè és evident el que vol dir el monument. És evident cada peça del monument que està dient i que ens transmet
i en conseqüència doncs, el que hem de defensar són valors democràtics i quan jo no crec que defensar valors democràtics generi cap enfrontament. Els valors democràtics són els que nosaltres hem de defensar com a societat madura, democràtica, i que, com li deia, no tenim l'obligació, perquè a més és un mandat, doncs de, mandat de drets, drets fonamentals bàsics, que a més, des del punt de vista del dret internacional, doncs ens interpel·len i ens afecten directament, i en conseqüència, vaja, jo no vull, en fi, no crec que hi hagi d'haver interpel·lacions en enfrontaments, perquè és evident que els valors democràtics en una societat democràtica és que no són qüestionables. Hi ha una entitat que es diu Tortosins pel Monument, que durant la consulta va defensar el manteniment i reinterpretació d'este monument, que ara ha demanat la seva declaració com a bé cultural d'interès nacional. Afirma que des de Cultura es farà un informe per avaluar-ho. Bé, doncs la Generalitat ja ha descatalogat el monument i l'Ajuntament de Tortosa també, per tant, ja està fet això. És a dir, ja no té cap cobertura ni protecció artística ni patrimonial, per tant, ja no hi ha cabuda amb possibilitats. Jo entenc que hi ha qui té ànim de dilatar que desaparegui aquesta simbologia, però és evident també que, com deia abans, no? tota aquesta feina prèvia ja està feta, estan ja les resolucions, en fi, ja està tot per escrit, i l'inici del procediment per doncs, desmuntar el monument ja és una realitat. Per tant, li veu poc recorregut en aquesta petició, i no sé si li preocupa que pugui arribar al jutjat aquest tema. Bé, jo crec que, insisteixo en aquesta qüestió, la llei de memòria històrica és clara i determinant. Hem fet tots aquells processos que cal fer per descatalogar i, per tant, per treure qualsevol protecció que pogués tenir aquest monument, i, en definitiva, fem allò que li correspon, en aquest cas li correspondria a l'administració de l'Estat, que és qui és propietari, perquè el monument està edificat a la llera del riu i, per tant, ja sabem com va això, no? El que passa al cabal del riu i a la llera del riu és decisió de l'Estat, és responsabilitat de l'Estat. Per això vam reclamar directament al govern de l'Estat espanyol doncs, que, si no ho feia, ho faríem nosaltres, però que no hi hagués cap obstacle. Per això la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre doncs, ja ens ha dit tot el que ens havia de dir. Ara ens haurà de donar la llicència i en conseqüència és el recorregut que correspon. Jo sí que reclamaria que tothom fos responsable en les seves accions i en els seus actes i que bueno, poden intentar retardar que això passi, però és una realitat, passarà, tombarà. Ho he dit abans, tombarà. No és anuncis buits de continguts, està perfectament tot preparat i en tot cas doncs faran allò que intentar evitar el que és inevitable durant un mes, dos, però passarà. I el monument tombarà. El juliol. El juliol serà cap al 18 de juliol? Bueno, el juliol... Ja he dit abans... Es buscarà la simbologia de la data com avui? S'aprofitarà que el cabal del riu doncs, sigui el més idoni, i això és el que diuen tots els experts i els tècnics, que és en aquell moment, no? Que també doncs, la climatologia acompanya per poder-ho fer. I per tant, és coincidències també, vull dir, no? El juliol, sí, el juliol pel mig el 18 de juliol, però és evident també, i hi ha també la commemoració de l'inici de la Batalla de l'Ebre, però insisteixo, la climatologia doncs fa també que el juliol sigui també el moment més idoni. La tardor, tot i que ara, per exemple, el cabal del riu no és massa, no n'hi ha massa, però també és veritat que a la tardor no és un bon moment, per exemple, perquè doncs la tardor acostuma a portar pluges torrencials i problemes seriosos pel país. Per tant, hem de buscar també el moment idoni per fer les coses. Som davant de la campanya electoral, alguns els han criticat perquè per la proximitat de les eleccions el consideren un gest electoral,
És no, més que un gest electoral? No és un gest electoral, és una obligació contreta pel Departament de Justícia, per aquesta consellera, vostè ja m'ho ha escoltat dir, des del primer moment que vaig arribar a la conselleria i vaig assumir les competències de memòria democràtica, he tingut molt clares quines eren doncs, aquelles accions que havíem de fer i que s'havien d'haver fet molt abans, molts anys enrere, escolti'm, 45 anys, avui, doncs, 45 anys de la mort del dictador, per cert, al llit, i miri si han tingut sobrat temps a aquells que n'eren responsables de fer-ho i no ho van fer. En tot cas, és obligació, és responsabilitat, ho fem, ho vam dir que ho faríem, ho fem, i si, no hagués tard, si alguns no haguessin tardat més de 8 mesos a respondre, segurament aquest anunci l'hagués pogut fer doncs, pràcticament a principis d'aquest any. I és evident que no he triat jo les dates, me les han triat 8 mesos, 8 mesos per respondre coses senzilles sense que digui també que en algun moment algun paper han perdut i no els hem perdut des del Departament de Justícia. Gràcies, consellera, i gràcies per vindre. Moltes gràcies a vostès. Fins la propera. Gràcies. Fins la propera, gràcies.